I en aquests moments, arreu del món ja hi ha 87.000 persones infectades per coronavirus. La major part es registren, com sempre ha estat fins ara, a la Xina, on se n'han confirmat 570 casos més en les darreres 24 hores. A l'Iran, el nombre de morts per coronavirus s'ha duplicat en els darrers dies i ja arriben als 54. El president nord-americà Donald Trump ha ordenat prohibir l'entrada als Estats Units de tots aquells que hagin visitat l'Iran en els darrers 14 dies. Trump també podia restringir-hi l'accés des de la frontera amb Mèxic. I a Itàlia n'hi ha ja 1.128 casos confirmats i ja es comptabilitzen 29 morts. Els positius estan concentrats, si parlem d'Itàlia, en 4 regions del nord.